Parlem d'esport inclusiu. Quan les persones que el practiquen presenten alguna discapacitat. Quan tothom pot participar-hi. amb les seues potencialitats. Quan sigui quina sigui la modalitat, S'apliquen unes normes Perquè la pràctica resulti satisfactòria. Parlem d'esport inclusiu. Quan el que volem aconseguir és la normalització esportiva. quan junts ens esforcem per arribar. Per llançar-nos, Per celebrar. Per marcar. Parlem d'esport inclusiu. Quan ens il·lusionem per trobar-nos. Participar, somiar. i volar. Parlem d'esport inclusiu. Quan esborrem les barreres i els límits. I tots som un equip. Quan no tenim fre perquè som imparables i perquè tenim un sol objectiu. Arribar lluny. Normalitzar l'esport inclusiu és possible, per la igualtat, la cohesió i perquè tots som equip, sense límits amb l'esport inclusiu.